Bon dia. Ens trobem junt al riu Xúquer, pegadet al riu. Entre els canyars crec que es pot veure l'aigua. El nivell ha baixat moltíssim. Podem afirmar que això està tot controlat. Però l'objectiu del vídeo era intentar complementar el vídeo de per què s'inunda Carcaixent. Si se n'adoneu, així el riu té una altura determinada. Vegeu? En la plantació de paulonies es pot veure que el camp està pràcticament a nivell de lo que és el riu, el caixer del riu, la part alta del caixer. Per contra, si us doneu compte, ja comença a baixar el relleu. Per cert, curiositat, ahir davant on està tot aquest erial que n'hi ha ahir, aquest camp abandonat, un poc més avant, per allà entràvem a la platgeta de les dones que diem quan érem menuts, on anàvem la gent pobra a prendre el bany. Veníem així a peu o en bicicleta per tal de prendre el bany. Bé, curiositats a part, anem a seguir veient el desnivell, o intentant veure'l. A la dreta tenim les paulonies a nivell de riu i si passem a l'altre costat, al mateix camps de paulonies, que el riu també està allà, veureu com el nivell ja està baixant significativament. Seguim avançant cara al poble i el desnivell cada volta és més marcat, més pronunciat. Este camp més alt que el que ve després. Sé que és un poc difícil apreciar-ho, però igual sou capaços de veure com el nivell va baixant significativament. Sé que és difícil de veure, i més un dia com avui, en aquesta evaporació tan intensa que dificulta la visibilitat, però si se n'adoneu, jo estic ara junt al riu pràcticament, a pocs metres, i el poble el veig com si estiguera allà baix, com si estiguera més o menys a la meva altura. Insistisc, sé que és difícil apreciar-ho, però així davant ara mateix anem a veure com el nivell, els camps, per supost, que segueixen baixant escalonadament des d'on hem començat la gravació. Els camps continuen baixant de forma escalonada, però així és on se pot apreciar en aquesta antiga caseta de rec, és on es pot apreciar bé el desnivell. Vegem este camp arrencat i vegem així, crec que s'aprecia com el camí comença a baixar. Comença a baixar i la diferència entre este camp o estos camps i este d'ací és molt significativa, vegeu? Ara mateix estem abaixant, tenim una baixada. I així anirem fins a la rotonda de l'entrada del poble, la rotonda del Xino, que diguem, passant pel barranc de Barxeta. Crec que així s'aprecia millor el tema del desnivell. És a dir, que quan l'aigua bota per dalt del riu, baixa però disparar cara al que és el poble. Les zones que estan per baix de la quota de 21 metres aproximadament sobre el nivell del mar són víctimes fàcils. Aquestes cases o carrers són víctimes fàcils. Conforme anem pujant a 22, 23, normalment ja són zones lliures de lo que es diu una riua normal. D'acord? Vinga, moltes gràcies.